Esta setmana tots hem pogut veure les imatges de Sant Vicent sense aigua. I tornem al dijous per saber quina seria la teua solució. I tu, què opines? Pues no ho sé, que s'ha secat el manantial i els de l'Àuia no han enviat Àuia perquè el manantial. I què té... Els regants, molt mal, inclús ho hem denunciat, claro, perquè és denunciable això. No plovia i no hi ha aigua i hi ha els aqüíferos estan secs també, els pous. I a les terres secs no poden soltar l'aigua perquè els regadors, els llauradors la necessiten i val un dineral. I si has de tirar l'aigua dels aqüíferos a Sant Vicent, valen un dineral. Si paguen aquesta aigua, molt bé, però si no la paguen no se pot fer res perquè tot això és dels llauradors. El que passa és que si els llauradors no la necessiten, té que baixar Àuia, qui la té que pagar? Perquè la paguen els llauradors, que és els del reg, tindria que pagar-la l'Ajuntament. Volem mantenir el parc ple d'Àuia, fiquem una talladora sols per aplenar-lo i després, bueno, això suposa que els tècnics tindrien més idea que nosaltres. Home, apeteix veure Sant Vicent ple d'Àuia, això és de veres. Si tenen possibilitats de tirar Àuia, perquè està tot preparat, tirar dels pous, ho han deixat buidar i s'han mort els peixos, un problema que se podia haver evitat. I és una pena que el que costa de posar-ho al marge, que estigui tot així... Però ha coincidit que no han tirat Àuia perquè quan no rega ningú, no aprofita ningú l'Àuia, no l'han tirat. És que damunt de que està en sequia és que tot està humit i no reguen. I al no regar, quan tiren Àuia del pou al llis, perquè reguen, aprofiten. Ja reguen alguns, però al no regar no han volgut soltar l'Àuia. Perquè els regants són els que envien Àuia i quan hi ha sequia no n'han enviat i ens han deixat un parc que ha fet una merda perquè se n'han anat els peixos han mort i els patos se n'han anat. La solució la té que ficar l'Ajuntament. A mi donen molta llàstima, per supost. Però les collites encara donen més llàstima que han de menjar pares, fills, dones i tot. Quina penseu que podria ser la solució a la llarga per a Sant Vicent? Que tornarà a Sant Vicent, no? Perquè el milagre es coneix que no està fent efecte. Un poquet de cachondeo del milagre, perquè tindria que haver Àuia. Però és que se podia ficar una talladora, s'ha dit la talladora que n'hi ha a l'eixida de la sèquia, que aquesta talladora s'abriga i s'abriga canal quan tinga que haver, i si no, la plenar hasta la talladora, mentre no se necessita res, que ho pagui l'Ajuntament. La solució per mi ho tinc clar, jo tire Àuia dels pous. La solució de la talladora, però si diu que la deixen, les tanquen i se'n va, seria qüestió que l'Àuia correguera. Però se'n va, jo és que volia que m'ho demostraren, perquè si ha hagut un manantial de tota la vida, algo se'n pot anar, però no me diguis a mi que estiguen tirant Àuia ahí i que no n'hi ha que... Últimament... O sigui que se'n va eixar tota. Si hagués sigut del pantano, s'haurà donat solució, però de Sant Vicent, tot el que te vi. I a nosaltres també, però que ploguera més. L'única solució és que ploga i que s'amplien els pous. Que ploguera més. Perquè així en València no plou. En València sí, però el que és Llíria no sé això que és que no plou. Vos en recordeu d'alguna vegada que ha passat això abans? Jo no. Jo no me'n recorde. Jo no me'n recorde, però jo sí que me'n recorde de brotar, o sigui, de dur Àuia d'algun puesto per omplir a Sant Vicent. D'això sí que jo me'n recorde. N'hi havia una cascac que baixava i... Això és ara del canal i això t'he dit, però jo me'n recorde. Per el tema del rec. Per el tema del rec, no per mantindre el parc. Si no és per el rec, no n'hi haurà manera de ficar ahí Àuia, a no ser que vagin en cubes. De 70 anys els tres que som així, i en la vida l'han vist sense Àuia, jo no l'he vist mai. Mai? Mai en la vida, mai. Poca Àuia sí, però sense Àuia, com ara he vist fotos que m'han enviat, això no ho he vist mai en la vida. Sí, farà anys també passava una sequia molt gran i també se buida. Al haver molta sequia no ix l'aigua de dins.